Bon dia, Marta. La tramitació va arribar a poc a poc en el seu final. L'Ajuntament d'Es Migjorn ja ha donat llicència i autorització a l'Agència Balear de l'Aigua perquè pugui traslladar l'estació de bombeig d'aigües residuals a uns terrenys a fora de la zona urbana del municipi, en concret de vora del que és el polígon industrial d'Es Migjorn Gran. Es tracta d'una reivindicació històrica, insistent en el municipi des de fa prou anys. De fet, surt a cada mandat. Des de l'any 2005, de fet, l'estació era dins d'una nau municipal i la seva manca de capacitat queda en evidència cada vegada que plou, ja que del clavegueram surten tot tipus de residus. Amb el conveni que s'ha subscrit de part de l'Ajuntament, l'Agència de l'Aigua es compromet a fer les obres i també a mantenir les instal·lacions. Si la tramitació i les obres van conforme al calendari previst, les obres haurien de començar abans de la temporada i estar llestes dintre d'aquest 2019.